L'Associació de Famílies de l'Escola La Canaleta de Vilaseca portaran el tancament d'una línia d'infantil 3 al síndic de Greuges. La setmana passada es van reunir amb els serveis territorials d'educació que va comunicar-los que la decisió d'eliminar la línia és ferma i no hi ha marxa enrere. L'Ajuntament, que també va assistir a la reunió, va demanar a la direcció dels serveis territorials donar un any de moratòria de marge, però tampoc va convèncer el departament. Les famílies esperen ara que el síndic entengui el seu punt de vista i coincideixi amb elles sobre el perill que suposaria pel projecte educatiu del centre cancel·lar la línia.